La higiene de mans és la mesura més efectiva per prevenir infeccions. Per això és fonamental que els professionals dels hospitals ho tinguin en compte i que facin higiene de les mans sempre que sigui necessari, ja que són el vehicle de transmissió de microorganismes més important. Els familiars, els acompanyants i les visites també sou responsables de fer higiene de mans. Les vostres mans també poden ser un vehicle per als microorganismes. A les unitats d'hospitalització de l'Hospital Son Espases hi ha punts per rentar-vos les mans i dispensadors de preparats de base alcohòlica a l'abast de totes les persones que entrau a l'hospital per acompanyar els pacients. Abans d'entrar a l'habitació, les visites podeu rentar-vos les mans als lavabos dels passadissos. També podeu fer servir un preparat de base alcohòlica. Una altra opció és, quan ja sigueu dins l'habitació, que utilitzeu el preparat de base alcohòlica que hi ha als peus del llit del pacient. Així mateix, torneu-vos a fer higiene de mans en sortir de l'habitació. En el cas que el pacient pugui sortir a caminar per fora de l'habitació, també convé que facin higiene de les mans. Des de l'Hospital Universitari Son Espases us agraïm que compliu aquestes mesures senzilles, però que contribueixen a evitar infeccions i aporten més seguretat durant la recuperació dels pacients.